La princesa de Alfred. La princesa del nostre regne oculta un poder que nosaltres no coneixem. És un poder misteriós. Al fi ho vam poder veure el dia de la coronació. Ella estava molt nerviosa perquè no volia que es descobreixi el fred de les seves mans. Va decidir deixar el poble i se'n va anar a sola a viure al seu castell del gel. Tots en el regne, fins i tot la gent més important, poc a poc es va anar congelant. La neu junta a la muntanya avui no hi ha penjades que seguir. Per sort, tot es va descongelar gràcies a l'amor, l'amistat i la pau.